Forma parte de una campaña que inició Serran Ciutat. Dijo, a ver si podemos hacer que Terrassa se declare libre de transgénicos, y entonces pues nos hemos dado un año para hacer pues diversas actividades para generar la crítica, el debate y bueno, a ver si conseguimos que Terrassa se declare libre de transgénicos. Entonces hemos creado una plataforma, se han unido muchas más entidades y ahora somos pues solo una muestra de las entidades que nos apoyan y entre todos pues ahora estamos llevando adelante toda la campaña, a ver si a final de año lo conseguimos. Bueno, la cooperativa de consumo crítico de Candela, lo que básicamente hacemos es un grupo de familias que nos juntamos para hacer un consumo crítico y transformador. Esa es la intención de los grupos de consumo, ¿no? Sí, hace 13 años que empezamos y a ver, no inventamos nada. La primera cooperativa de consumo crítico agroecológica en Cataluña nació en el 78 en Reus y nosotros, bueno, a partir del 2000 pues nos pareció que era una forma interesante desde lo local, desde lo concreto, transformar nuestras vidas y esa es así nació la cooperativa de Candela. Más que de promocionar la cooperativa, se trataba un poco de evidenciar que tenemos que luchar contra la proliferación de transgénicos y más concretamente con la propuesta, ¿no?, que algún grupo tiene pensada para la anella verda, que es hacer un proceso de investigación y desarrollo de semillas transgénicas, y creo que tenemos que levantar la voz de alarma y hacer que el ayuntamiento se posicione a favor de los ciudadanos, que es el derecho a una alimentación saludable y a una agricultura realmente sostenible y donde el agricultor pueda vivir, no depender de las grandes multinacionales. Nosaltres som un centre especial de treball, treballem per la inserció laboral de persones amb discapacitat i trastorn mental i fa un parell d'anys que fem horta ecològica i això és el que estem intentant engegar. Ha passat bastanta gent, la gent s'ha interessat molt, es valora molt el producte fresc, no, del dia a dia una mica, i el tema ecològic, doncs cada vegada la gent té més informació i es dona en compte que és un tema realment interessant i que val la pena conèixer. A Terrassa fan falta coses així, sobretot treballar la informació, no? Que la gent sàpiga que hi ha gent que està fent això, que hi ha tot un moviment a darrere i que es doni visibilitat a totes aquestes experiències de permacultura, de vegetarianisme, artesania i de més. Des de Som Energia, com a cooperativa de renovables, el que estem aquí és per aprofitar la Fira Ecològica de Terrassa, doncs per donar a conèixer la nostra idea d'una cooperativa sense ànim de lucre que intenta fomentar les renovables, doncs ja sigui amb les petites instal·lacions que puguem anar fent, que ara mateix està difícil, o ja sigui com a comercialitzadora elèctrica, que podem subministrar a tots els que es vulguin fer socis de la seva factura d'electricitat a casa, sí, a través de la cooperativa, que per tant garantirem que serà sempre provinent d'energies renovables. Fa anys que funciona com a fundació donant feina a discapacitats. Són una empresa una mica gran. Aleshores, la pasta fresca, per exemple, l'elabora tota ells. I l'interior també, el shiitake, el cultiven ells també. El que fem és intentar baixar els seus productes aquí a Terrassa, tant servim a botigues, restaurants o particulars, agrupem comandes perquè no hi hagi despeses de ports i tots els productes intervenen. Tenen dues coses, la producció de shiitake i de pasta fresca, que és 100% elaborada per ells, i en els altres intervenen d'alguna manera, on l'assecat, on l'envasat, l'etiquetatge, etc. Hi ha un seguit d'entitats que han volgut organitzar aquesta primera edició de Fira Ecològica, que el que pretén és mostrar l'activitat que es fa a la ciutat en temes ecològics, d'agricultura ecològica, horticultura ecològica. Llavors l'Ajuntament el que fem, o el que hem fet durant tot aquest matí, és muntar una taula amb informació sobre l'anella verda y sobre los entorns naturals de Terrassa. Pues estamos 26, si no me equivoco. 26 paradas. Sí. 26 paradas. Muy bien, muy bien. ¿Estáis contentos? Estamos muy contentos, nos hemos unido y bueno, y tiraremos adelante, que es importante.